Jordi Llobet és traductor, escriptor, filòsof i crític de literatura. Per aquest motiu, sent també catedràtic de teoria de la literatura i literatura comparada, va encarregar-se d'apropar el poeta Maragall a tots aquells que es van acostar a la xerrada. Llobet ens va parlar de la poesia pura i de la poesia viva del poeta. Va exposar el Maragall capaç d'ampliar la seva activitat d'escriptor fins a l'àmbit de la reflexió política i l'activisme ideològic. El poeta implicat en les relacions entre Catalunya i Espanya. Joan Maragall era, doncs, un poeta preocupat per la nació, la pàtria i la ciutat, però mai des d'una posició de menyspreu davant la vida. Un poeta amb la literatura com a passió i reacció defensiva que, per tant, no podia faltar de cap manera dins d'un programa de Sant Jordi on l'art de la literatura i la seva sensibilitat i força en són dos dels elements més destacats. Una implicació molt a fons en qüestions de tipus social, de tipus polític, que és propi.